L'alcalde de Figueres i candidat a la reelecció Jordi Masquer va reunir mig miler de persones a la sala gran dels cinemes Las Vegas per presentar el seu projecte per la ciutat. Ho ha fet amb la complicitat de molts representants del PDeCAT a nivell local, comarcal, provincial i nacional. Masquer, que encapçalarà la llista de Junts per Figueres, ha titulat aquesta presentació com La ciutat que tots volem. La ciutat que tots volem. I ara alguns pensareu, ostres, aquest Masquer es pensa que tots els figuerencs i les figuerenques volen el mateix. Doncs honestament penso que sí. I quina és la ciutat que tots volem? Doncs la ciutat que tots volem és la ciutat on s'hi visqui bé i la gent s'hi guanyi bé la vida. Així de senzill, o no pensem tots això, o no ho firmem. Doncs aquesta frase, que ja me l'haureu sentit a dir moltes vegades, també en el meu discurs d'investidura, farem tot el possible, o tot el que faci, tot el que fem, anirà dirigit a aquest doble objectiu. Que Figueres sigui una ciutat on s'hi visqui bé i que Figueres sigui una ciutat on la gent s'hi guanyi bé la vida. Aquest és el nostre gran repte. Temes com el comportament cívic, la neteja o la promoció de la ciutat són alguns dels eixos destacats. La seguretat, però, per sobre de tot. Seguretat en sentit ampli. No em refereixo a la seguretat únicament derivada a l'incivisme i la delinqüència, que també, i a la qual m'hi referiré més endavant. Em refereixo a la seguretat vital, allò que ens fa sentir realment segurs perquè tenim una feina, una família, una llar, una bona educació pels nostres fills, pels nostres nets, una ciutat amable, dinàmica, plena d'oportunitats, amb moltes activitats esportives, culturals, educatives, un entorn, la ciutat, que ens proporciona seguretat i que res ens l'amenaci. Un entorn, la ciutat, que inclús és capaç de protegir aquells que tenen més dificultats. En aquest acte hi han intervingut Chantal Oliver, Sergi Miquel, Gemma Geis i el president Artur Mas, el darrer en parlar. I després d'escoltar-te, jo és que aniria a votar ja, en aquest mateix moment. No m'esperaria ni el dia 26 de maig, perquè certament aquí heu vist aquest torrent d'energia i d'idees, i jo m'atreveixo a dir-ho fins i tot de talent.